Aquesta és l'urna on es vota l'ús que se li donarà a la darrera cabina tancada de Barcelona, ubicada a Sant Genís. Es pot proposar un nou ús o triar entre tres opcions: que esdevingui un telèfon del civisme, un punt de wifi o un passallibres. L'associació de veïns del barri convida la gent a acostar-se fins al centre cívic Casa Groga per participar en la iniciativa. Som l'únic barri de Barcelona que no té cap mena de monument. I aleshores, doncs, bueno, serà un monument tecnològic, però bueno, en recordarà el segle XX. No? Tot va començar fa uns mesos quan l'Anna Forner, veïna de l'Eixample, va posar en marxa una campanya de signatures per internet per preservar la cabina. Finalment, Movistar la va cedir a l'Ajuntament. Ara se li busca un nou ús i potser una nova ubicació. Els veïns proposen la plaça de Meguidó, al centre del barri. Tenim una reunió el 13 d'octubre, on ja esperem que ens confirmin la futura ubicació, i també és el dia que acaba el procés participatiu per decidir quin ús li donarem a la cabina. El mateix 13 d'octubre es faran públics els resultats de la votació i començaran a treballar amb el consistori, el trasllat i l'adaptació de la cabina als nous usos.